Hola, bon dia. Mira, som en Joan Llompart, més conegut com a Torrelló, i vos convid, si vos fa ganes, a mirar una exposició de la soledat dels anys 50 que se fa aquí mateix, en el centre de dia de Can Ribes. En aquesta foto poden veure un servidor, la meva germana major i ma mare. Aquí me pot veure mon cunyat meu i la meva germana major. D'aquí mon pare, ma mare i un servidor de la meva comunió. A damunt el cartell de la propaganda, amb tantes coses n'hi ha, per mon pare i ma mare. Això me fa emocionar, perdonin que l'he dit. En els 12 anys vaig començar, necessitava feina i passejant per Palma vaig veure una llestrera que deia Serra Fesita Batones i vaig entrar. I la tenda era de Casa Planes, de fotografia. El gusanillo de la fotografia, evidentment, va entrar tot d'una i el dissabte me deixaven una càmera de fotos que jo aprofitava per fer feina al meu barri i feia qualque comunió i qualque boda. Fins que vaig anar al servici militar i després del servici militar, evidentment, la soledat professionalment, diguéssim que quedava petita. Vaig muntar un laboratori en el carrer de Sant Jaume. Vaig tenir tres tendes de fotografia. Va venir el Diari Mallorca si tenia possibilitat de col·laborar amb ells. I era un tècnic de rastre tot. Perquè el Diari Mallorca te deia m'hauries de venir a fer un moment una fotografia i jo tancava la tenda i deia estaré aquí dentro de 5 minuts i tardava 3 hores i era un desastre. I aquí realment va començar la meva estabilitat, diguéssim, professional. Vaig traspassar les tendes de fotografia, vaig deixar el laboratori, vaig deixar les bodes i comuniones i me vaig dedicar únicament en el Diari de Mallorca. Fins que en el 2003 me vaig jubilar. El barri no hi havia tornat feia molt de temps. En el barri tornava quan hi havia qualque funeral i cada vegada que el trobava hi havia una decepció més grossa. De cada vegada el barri jo estava més degradat i evidentment jo fent feina en premsa me'n donava compte que totes les notícies que sortien en el Diari de Mallorca o la premsa en general del barri de la Soledat no era cap positiva, totes eren negatives. Això era una desmoralització total, pensant que un barri a la meva època que era de portes obertes, diguéssim. Sa mamà sempre deia que no importa molt no duguem la clau perquè aquí no vendrà ningú més que nosaltres. El barri pareix que ha agafat força, supos que tota l'obra que s'està fent en el polígon de llevant li ajudarà moltíssim a créixer. Esperem que això sigui positiu per qui estimam la soledat. M'ha agradat molt perquè m'ha fet recordar coses, la veritat, que m'ha fet emocionar, sincerament, perquè jo me'n record que això era Sor Catalineta, aquesta monja, pues, donava escola als infants petits. Te'n record, Antònia? Te'n record. I Sor Bàrbara donava escola, però això donava escola a les nines, perquè antes no, els nins i les nines no podien anar junts. Jo me'n record de l'època que vaig començar a fotografia, a fotografia de premsa, a una època en què era per fotògraf de premsa tremendament difícil. Tu no te podies moure ni podies fer res que no estiguessis superorganitzat i supermandat. Havies d'estar pràcticament tot el temps firmes. El governador se movia per anar al bar i tu havies de seguir. És a dir, no hi havia sopar que no anés el governador que tu no hi haguessis d'anar. El dia era una cosa horrorosament horrorosa. El fotògraf de premsa no sabia mai en quin lloc s'havia de col·locar. No sabia si s'havia de parar davant el policia o darrere. Però me va permetre, com de el meu redactor de fer, Gaspi Sabater, d'aquella època, Joan, avui no hi ha res que fer, pots fer calle. I jo me'n anava a fer calle. I fer calle te permetia, amb la màquina penjada, agafar molta fotografia, que en aquest moment té un valor incalculable, perquè això no pot tornar a passar per mai. És a dir, no, en aquest moment, per fotògraf de premsa, no té temps de fer calle perquè té una llista de 20 feines un munt de matí. Per tant, aquest món ha perdut tot l'interès, no m'interessa per res.